Senyories, passem al punt número 7 i últim de l'ordre del dia. Presa en consideració de la proposició no de llei sobre el desenvolupament d'una regió aeroportuària sostenible al voltant de l'aeròdrom de l'Altet, presentada pel grup parlamentari Compromís. Per la seva defensa té la paraula la senyora Mollà. Senyora Mollà, com vostè vulgui. Gràcies, senyories. El grup parlamentari Compromís presenta una proposta no de llei que ve a dir que l'aeroport de l'Altet, posat en marxa l'any 67 a la pedania il·licitana, l'Altet, s'ha convertit en un dels principals aeroports europeus de trànsit de passatgers, que se situa al voltant de 9 milions de passatgers a l'any. En aquest sentit, són evidents els beneficis econòmics que l'aeròdrom genera per a la zona i que afecten especialment sectors com el turisme, l'hostaleria, la restauració o el comerç. Tanmateix, més enllà dels aspectes positius, aquest aeroport ha modificat de manera molt significativa l'entorn de les pedanies il·licitanes on s'ubica l'Altet, Torrellano i els Balsars. L'impacte sobre aquesta zona i els seus habitants és evident en termes de contaminació mediambiental i acústica, amb els problemes físics que això genera per a les persones. A més, el benefici econòmic d'aquest territori no és tampoc significatiu si tenim en compte que només un 10% dels 3.500 treballadors directes de l'aeroport són d'ells. Davant d'aquesta situació es fa necessari plantejar el desenvolupament d'un aeroport segons criteris de sostenibilitat, és a dir, creant una sinergia entre els recursos del territori on s'ubica i el propi aeroport. Aquesta qüestió, desenvolupada per l'Associació Dunas, implica fer de l'aeroport un aeroport ecoeficient que fomenti els treballs verds en el municipi, que crea infraestructures de transport no contaminant i que revaloritzi els espais naturals de la zona. Es tracta de fer el transport aeri una activitat econòmica sostenible que garantisca el respecte a l'entorn i la seva estabilitat i que genera una coordinació entre l'aeroport i els nuclis urbans fins ara que no existeix tracte. En termes concrets, es desenvolupa aquesta regió aeroportuària sostenible, implicaria la reducció del consum energètic, crear convenis laborals entre AENA i l'Ajuntament d'Elx, crear un carril bici que connecti l'aeroport amb diferents punts de la ciutat, conservar espais naturals protegits de l'entorn, etc. Tot amb la finalitat de crear una demarcació aeroportuària atractiva, pionera i amb seguell de qualitat, com ja ocorre a l'aeroport verd de Lanzarote, desenvolupat per AENA, i en el cas de l'aeroport de l'Altet seria la primera d'Europa amb un impacte positiu que suposaria per a l'entorn, i per això reclamem que les Corts Valencianes insten al Consell a establir els contactes oportuns amb el Ministeri de Foment, AENA i Ajuntament d'Elx per proposar el desenvolupament d'una regió aeroportuària sostenible al voltant de l'aeròdrom de l'Altet i que retrà compte d'aquest compliment d'aquesta resolució. Bé, no sé si vostès han pogut consultar el que és el projecte Dunas. Comença a Resa dient este projecte que hi ha dos pedanies que pertanyen al municipi d'Elx, que són Torrellano i l'Altet, que comparteixen territori amb la major empresa de la província d'Alacant, que és l'aeroport de l'Altet. Comença així este projecte, un projecte ambiciós en quant a les seues perspectives, totalment raonable i objectivament positiu, però humil en quant al seu naixement, perquè van ser uns joves veïns de la pedania de l'Altet qui van liderar aquesta grandíssima idea, al nostre parer. Com dèiem en l'exposició de motius, fa 46 anys que es va iniciar l'activitat a l'aeroport i en aquests anys la manera de concebir els aeroports ha canviat exponencialment i amb això també la seva potencialitat. De fet, diu el propi projecte Dunas que han passat de ser simples infraestructures per al transport aeri a grandes centros econòmics, i no solament en lo intern, sinó també en l'impacte extern respecte a la gestió que envolta. L'aeroport de l'Altet sempre ha tingut una gran capacitat rentable, fins i tot malgrat la dubtosa gestió d'AENA en alguns aeroports. De fet, en 2010 es va reconèixer que 11 dels 47 aeroports espanyols eren rentables i un d'ells era l'aeroport de l'Altet. Aquest projecte, el projecte Dunas, no pretén ser sols un gran projecte en quant a desenvolupar les potencialitats internes de l'aeroport, sinó que siga també l'impacte del projecte reflectit en aquells que s'ofreixen, i dic això perquè és patir els impactes negatius de tindre un aeroport al si del seu territori, i més tenint en compte les característiques de l'aeroport de l'Altet. Vostès entendran que 9 milions de viatgers crea un impacte en vols que en torna
més de 100 vols diaris que passen per sobre les cases dels veïns i veïnes de l'Altet, Balsarcs i Torrellano. Com deien en l'exposició de motius, les dades de l'Ajuntament d'Elx resolen que sols un 10% dels treballadors directes de l'aeroport són del terme municipal d'Elx. Si això ho extrapolem a les dades dels habitants de les pedanies que ubiquen l'aeroport, que són Torrellano, Elx i Balsarcs, podríem deduir que no arriba a un 1% d'eixes 350 persones, de les 3.500 que treballen directament en l'aeroport, un 1% de 350 qui són de les pedanies afectades. Per a nosaltres una xifra, tenint en compte el que han de suportar els veïns i veïnes, que podria d'alguna manera ser revertida mitjançant convenis laborals. Perquè efectivament és inexplicable probablement, pot ser sols les persones que viuen en un municipi, en un aeroport, puguen empatitzar amb els veïns d'estos municipis dels que es parlen. I vostès a l'únic que apel·len és a que puguen fer-se una mínima idea de lo que és suportar tindre un aeroport en el seu terme municipal. A que puguen fer-se una idea. Segurament, si no viuen en un municipi on hi ha un aeroport, no puguen sentir que és tindre un aeroport sobre les teues cases. A més, hi ha un desconeixement rigorós i manifest sobre l'impacte que té un aeroport sobre la vida mediambiental i humana. Però el que és clar és que hi ha combustió de queroseno, hi ha una exposició a camps magnètics, electromagnètics, dels radars de control, hi ha una contaminació acústica indiscutible. De fet, s'han d'adaptar els edificis per a que puguen suportar aquesta contaminació acústica. Doncs la gent no està tancada en les seues cases tot el dia. Passegen per els carrers d'aquestes pedanies i suporten aquesta contaminació acústica i no hi ha un informe rigorós de l'impacte que sofreixen les persones que viuen en municipis que tenen aeroport, però que és evident que tenen un impacte negatiu. Si a això li sumem el que l'Institut d'Estudis Econòmics de la província d'Alacant va assenyalar que l'aeroport de la TET era un dels pitjors connectats de tota Espanya, que l'aeroport connectadament no és sostenible perquè és a través del transport de cotxe i l'autobús, però en línies d'alguna manera escasses, doncs se presenten moltes oportunitats potencials per als treballadors i per a revertir el seu impacte negatiu en positiu, mitjançant convenis laborals. Fer l'aeroport sostenible implica també connectar-lo d'una manera sostenible, i en això incloem no solament el carril bici, sinó també la connexió ferroviària amb l'aeroport. I a més una qüestió, i és, AENA ha acunyat Aeropuerto Verde, i Lanzarote és un dels que té el cunyo, i se suposa perquè pot suportar els recursos que necessita, els pot generar. I en això el més evident és el control energètic que se pot fer des del propi aeroport, del consum energètic que fa el propi aeroport. I pot generar energia neta, pot consumir també energia neta, pot reduir el gran cost energètic i, per tant, convertir-se en mediambientalment sostenible en aquesta qüestió, igual que la gestió de residus, etc. El projecte, ja dic, és un projecte que és molt interessant, parla de totes aquestes coses, parla de com s'han de revaloritzar els espais naturals. No sé si vostès se n'adonen que tot l'entorn immediat d'un aeroport és un entorn susceptible de no ser efectivament urbanitzable ni de fer projectes de gran magnitud, i per això estan catalogats com a espais públics protegits. Ara bé, vostès deurien passejar-se per els entorns i veure de quina manera estan totalment degradats per les administracions públiques que no han fet d'ells veritablement un entorn protegit, un entorn net, un entorn que se puga utilitzar, per exemple, des de lo social per a fer horts urbans, per a fer iniciatives socials, ja dic, des del seu entorn més immediat. Hi ha moltes qüestions que se poden fer
I el que demanem, jo crec que no és altra cosa que voluntat política. Voluntat política per assentar-se davant del Ministeri, per a crear una taula de treball, Ministeri, empresa, AENA i Ajuntament, i discutir les potencialitats de convertir l'aeroport de l'Altet en una regió aeroportuària sostenible. En la base d'un projecte, sí, hi ha idees ja damunt de la taula, però són totalment susceptibles de ser experimentades, fer informes, fer projectes al voltant d'aquestes idees que són molt interessants i que crec que podríem aconseguir un lideratge en tota Europa important de fer el primer aeroport europeu mediambientalment sostenible. Res més, gràcies. Moltes gràcies, senyora Mollà. A esta proposición de ley he presentado una esmena per banda del Grup Parlamentari Socialista, registro d'entrada 62622, per a la seva defensa i per a fijar posició té la paraula el señor Macho. Muchas gracias. Bueno, el Grupo Socialista considera interesante la propuesta para el desarrollo equilibrado y sostenible de las zonas cercanas al aeropuerto y también, y se ha comentado aquí, para el funcionamiento interno, ¿no?, del propio aeropuerto, que si se llevase a cabo podría cumplir con los máximos estándares, ¿no?, de calidad medioambiental y ser así un ejemplo de funcionamiento no solo interno, sino también, y no lo olvidemos, como un reflejo entre los turistas que por millones llegan al aeropuerto, ¿no? Sería un reflejo del compromiso de la comunidad y de este país con una preservación seria del territorio. Sí queremos hacer una matización que hemos plasmado en forma de enmienda, es una pequeña enmienda, sin duda, que no enmienda para nada el espíritu de la propuesta, que, insisto, compartimos totalmente, sino la letra en el sentido de que sí que creemos conveniente que en la propuesta de resolución, dentro de los contactos que se deben establecer entre administración, cuando se habla de región aeroportuaria, se incluyan no solo al Ayuntamiento de Elche, sino al menos dos ayuntamientos más, el de Santa Pola y el de Alicante, por cercanía evidente. Compartimos que es importante que el aeropuerto tenga una red sostenible de comunicaciones, eso está pendiente, claramente pendiente. Bueno, en el caso del Ayuntamiento de Santa Pola sí que es importante su inclusión por motivos que tienen que ver con la cercanía de la actividad aeroportuaria presente y especialmente futura a una zona de alto valor ecológico y paisajístico, como es el Parque Natural de las Salinas de Santa Pola, ¿no? Son las salinas tradicionales en activo más importantes de la Comunidad Valenciana y casi seguro del litoral mediterráneo español. Este espacio, además, se declaró humedal de importancia internacional conforme al convenio Ramsar. En fin, es una zona que es importante tenerla en cuenta cara al posible impacto que el aeropuerto, tal y como está o en el futuro, pueda tener sobre ella. En el caso del Ayuntamiento de Alicante creemos que se debe de incluir por motivos parecidos. No hay que olvidar que uno de los vecinos que más sufren el tema de las molestias del aeropuerto son los vecinos de Urbanova, que es un barrio de la ciudad. Cuando se habla del aeropuerto y de Alicante, bueno, hay que tener en cuenta que desde hace años se está barajando la posible futura ampliación del aeropuerto, un tema sobre el que habría que debatir mucho, con una segunda pista que de producirse afectaría casi inevitablemente a terrenos dentro del término municipal de la ciudad de Alicante. Terrenos que además tienen un importante valor ambiental, son los terrenos de los saladares de Aguamarga, un paraje natural que también está incluido dentro del catálogo de zonas húmedas de la Comunidad Valenciana, que ocupa los términos municipales de Elche en parte, 79 hectáreas, y el término municipal de Alicante con 171 hectáreas, y que es una zona de gran interés como paraje natural. A día de hoy, la actividad aeroportuaria ya afecta de forma directa a esta zona, ya que se encuentra en la vía de entrada y de salida en las maniobras de aproximación y de despegue, ¿no? Y no olvidemos que además esta zona, y algo se ha comentado ya, está permanentemente soportando una presión una presión de especulación inmobiliaria casi continua. También, de cara a una acción ambiciosa en este tema, en términos de sostenibilidad, no hay que olvidar la cercanía de la isla de Tabarca, que es una verdadera joya de nuestro patrimonio natural, histórico y cultural, que espera, y esto hay que decirlo aquí bien claro, como el sueño de los justos, un plan especial que pasan los años y no llega. La isla de Tabarca es una de las grandes olvidadas en nuestra comunidad, es una auténtica vergüenza su situación actual. Hay que tener en cuenta estas zonas, junto con la Sierra de Colmenares, Balsares, el Clot de Galvany. Es muy importante a la hora de diseñar un nuevo concepto de región aeroportuaria absolutamente sostenible, que es lo que creo que se busca en la propuesta.
Hemos consultado los trabajos de algunos ingenieros que han hecho estudios de impacto ambiental, y algunos francamente interesantes, y recomiendo su lectura. Terminar haciendo un reconocimiento expreso a los jóvenes que han trabajado en el proyecto Dunas. Evidentemente son un ejemplo de cómo una sociedad articulada puede sacar adelante proyectos importantes. Y por otro lado, lo necesario que es que desde la sociedad se articulen los discursos medioambientales y lleguen a la clase política, a los aquí presentes, para conseguir que se plasmen en iniciativas interesantes. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Macho. Per acceptar l'esmena té la paraula la senyora Mollà. Gràcies. Sí, ja hem anunciat que anem a acceptar l'esmena. Entenem que en aquesta taula de treball no s'obren administracions, sinó que en tot cas qualsevol administració que puga d'alguna manera veure-se directa o indirectament afectada per aquest gran projecte deu d'estar en eixa mesa sense cap tipus de problema. Moltes gràcies, senyora Mollà. Per a fijar posició, davant del parlamentari d'Esquerra Unida té la paraula la senyora López. Gracias, señor presidente. Desde Esquerra Unida anunciamos, como no podía ser de otra forma, nuestro voto favorable a esta propuesta de resolución, que a pesar de que se basa en un proyecto del que ya han hablado mis predecesores en la palabra, es el proyecto Dunas, un vuelo hacia la sostenibilidad se llama, realizado por biólogos y por profesionales que seguramente ahora mismo algunos de ellos estarán exiliados a su costa por culpa de las políticas del Gobierno, pero que han realizado un trabajo absolutamente riguroso y que traigo hoy aquí por si a alguien del Partido Popular le interesa verlo. De todas formas, como decía, en la propuesta de resolución ni siquiera se habla de que directamente se tenga que atender a esta propuesta, sino que es todavía mucho más abierta. Habla de establecer los contactos oportunos con el Ministerio de Fomento, AENA y los ayuntamientos que ahora se han acogido también con la enmienda del Partido Socialista a proponer el desarrollo de una región aeroportuaria sostenible alrededor del aeródromo del Altet. Es decir, que está abierta la posibilidad a cuantos estudios o propuestas de este tipo se pudieran hacer. Porque, señorías, conseguir una región aeroportuaria sostenible no es un objetivo fácil, pasa por la mejora de la eficiencia energética del aeródromo, así como de la promoción del ecoturismo, la construcción de conexiones dignas o la revalorización de los espacios naturales próximos. Y eso es algo que, por lo que hemos conocido todos los ciudadanos y ciudadanas que vivimos alrededor del aeropuerto del Altet, no ha hecho nunca el Partido Popular en el Gobierno. Es algo que a AENA debería de interesarle por cuestiones de imagen y de responsabilidad social corporativa, que es algo que les encanta a las empresas atribuirse, pero que después de hechos pues bastante pocos. Sería el primer aeropuerto que vendiera imagen verde. El único precedente está en Canarias, en Lanzarote, tal y como también expresa la exposición de motivos. Lo que es cierto y que es más fácil de lograr, aunque la empresa parece pensar que con ello no tiene nada que ganar, es compensar a los habitantes de su entorno de las indudables molestias que una infraestructura aeroportuaria de estas características les ocasiona. Son 320 hectáreas de la superficie del municipio ocupadas por esta infraestructura, con una clarísima incidencia sobre el territorio, una fuente importantísima de contaminación acústica y de emisiones que no solo son de gases de efecto invernadero, sino de sustancias como el benceno, que son más nocivas si cabe para la salud. Y a esto hay que sumar la contaminación electromagnética de antenas y radares. El hecho es que el aeropuerto del Altet, que es la mayor empresa de la provincia de Alicante, no genera beneficios colectivos a la zona, tal y como han expresado también mis predecesores en la palabra, sino que solo cargas. Las pedanías de Torrellano y del Altet y el propio municipio de Elche tienen tasas de desempleo muy altas. Reciben los impactos ambientales, pero sin embargo solo el 10% del empleo generado por el aeropuerto recae alrededor de todos estos municipios, por no hablar de que de las pedanías solamente es un 1%. Piden compensaciones en cosas como la mejora de las conexiones de las pedanías afectadas con el aeropuerto a través de infraestructuras no contaminantes. En resumen, un carril bici comarcal que sea eje de una ruta ciclista y peatonal dirigida a los 9 millones de pasajeros anuales que llegan al aeropuerto del Altet, con servicios, actividades y productos en sintonía con los enclaves más emblemáticos de las pedanías ilicitanas. Por ello, como decíamos hace más de año y medio, que los vecinos y vecinas directamente afectados por los impactos negativos del aeropuerto están trabajando unidos por un proyecto en común. Este proyecto, el proyecto Dunas, que consideran justo, viable y necesario
para la prosperidad de sus pedanías y la conservación de sus recursos naturales. Sin embargo, la directiva del aeropuerto del Altet y el gobierno local, conocedores de este proyecto, se mantienen pasivos a la petición popular y totalmente ajenos a la dramática situación social y económica que atraviesan estas pedanías. Bueno, la verdad es que no tan pasivo se ha movido el ayuntamiento para conseguir que se prohíban las 2 manifestaciones programadas en septiembre después del éxito de la de abril de los vecinos y vecinas que apoyan el proyecto. La población del entorno aeroportuario es consciente de que la nueva terminal del aeropuerto, con capacidad de transportar 20 millones de viajeros anuales, ha supuesto la mayor inversión del Estado en Alicante, convirtiendo el aeropuerto del Altet en uno de los que mayor potencial de rentabilidad de AENA tiene. Es uno de los pocos aeropuertos rentables para AENA, 11 de 45 lo son, y su potencial es mayor porque en la actualidad estas infraestructuras son más que gestores de un servicio de transporte, han pasado a contar con instalaciones comerciales y hoteleras en su interior y en sus alrededores. Participar de esos beneficios en términos de empleo y medidas compensatorias de carácter ambiental y de turismo sostenible son el centro del proyecto por una región aeroportuaria sostenible. No tengo tiempo a mucho más, espero simplemente que el Partido Popular se piense por una vez el hacer que una infraestructura tan costosa, que es rentable, también lo sea para todos los vecinos y vecinas y, en fin, para toda la sociedad en conjunto, que tiene que vivir alrededor de una infraestructura como un aeropuerto, que no hace más que afectar nocivamente a los ciudadanos y ciudadanas y no positivamente como sí lo es para la empresa. Gracias. Muchas gracias, señora López. Para fijar posición a la proposición de ley, como natural, en la esmena que ha aceptado la señora Moya incorporada. Té la palabra el señor Serra. Muchas gracias, señor presidente. En primer lugar, me gustaría comenzar viendo cómo la propia exposición de motivos de la enmienda es absolutamente contradictoria en sí misma cuando comienza hablando de que los beneficios económicos que el aeródromo genera para la zona y que afectan especialmente a sectores como el turismo, la hostelería, la restauración o el comercio, para, de manera prácticamente continua, decir el beneficio económico de este territorio no es tan poco significativo si tenemos en cuenta que solo un 10% de los 3.500 trabajadores directos del aeropuerto son de Elche. Después hemos escuchado ya en el argumentario de que únicamente un 1% del conjunto de los trabajadores pertenecían o vivían o residían en las pedanías del Altet, en Torrellano o en Esbalsars. Señorías, en la propuesta, dentro de lo que son cuestiones concretas que ponen y desarrollan como posibles acciones, hablan de que quieren que haya una serie de convenios laborales entre AENA, el Ministerio y el Ayuntamiento de Elche para que se modifiquen esas cifras. No sé si es creciendo el número de empleados del aeropuerto, que sería una muy buena noticia, porque el aeropuerto crecería y sería más competitivo y daría mayores servicios, cosa que para nosotros es una alegría ver cómo desde grupos de la izquierda a este tipo de infraestructuras aeroportuarias se suman y aplauden el crecimiento y el dinamismo económico que eso supone para una región, en este caso como es la Comunidad Valenciana o para la provincia de Alicante. Pero sí que les digo que, lógicamente, del conjunto de empleados que puedan tener en el aeropuerto de Elche, pues es muy normal que muchos vivan en Alicante, que vivan en Santa Pola o donde quieran libremente residir y que tampoco eso sea un objeto de preferencia o no preferencia para poder acceder a un puesto de trabajo. Por lo tanto, yo creo que ese planteamiento concreto de dudosa legalidad desde el punto de vista laboral y que, lógicamente, está condicionando a que la gente que quiera tener una oportunidad laboral en una infraestructura como un aeropuerto tenga que acabar residiendo en una localidad o en otra en función de los convenios laborales que se hayan firmado y de los acuerdos, pues hombre, en los momentos y en los tiempos de movilidad funcional y orgánica en cualquier empresa, pues creo que están fuera de lugar. Por lo tanto, ustedes hablan también en la propuesta, en la exposición de motivos, que se denuncia el impacto evidente que produce en la contaminación medioambiental y acústica con los problemas físicos que genera en las personas. Y es cierto que todo ese tipo de infraestructuras en cualquier parte del mundo generan dichos problemas. Hay que saber que la ampliación del aeropuerto, que hace muy pocos años pudimos todos asistir a la misma
y el cambio sustancial que supuso tanto en el volumen como en la potencialidad del mismo, contó con todas las previsiones legales que hay para el mismo. Por lo tanto, la declaración de impacto ambiental que en el año 2003 se hizo ya tuvo todas las previsiones que tenía que tener en cuanto a esta materia. Saben sus señorías que ha habido una importante inversión, en este caso los planes de aislamiento acústico, que entre Elche y Alicante ha superado la inversión en más de 1.500 viviendas que han sido insonorizadas. Y es algo que se suele hacer en todas las áreas de influencia de los grandes aeropuertos. Y, lógicamente, lo ha dicho alguno de los portavoces, no hay que olvidar la presencia que supone una figura medioambiental como es el saladar de agua amarga. Lógicamente, eso debe de implicar el que todas las decisiones que se han tomado deben de cumplir con todos los criterios medioambientales. Ustedes han hablado y han aportado en la exposición de motivos como eje central el planteamiento, en este caso, del proyecto Dunas de la asociación, y nosotros lo vemos que es absolutamente respetable, que es muy positivo, que puede traer muchos elementos para el debate y para la toma, en este caso, de medidas en el futuro que puedan ser absolutamente aceptables. Pero sí que les puedo decir que en estos momentos hay que saber que el propio aeropuerto tiene ya planes de reducción energética y que están consiguiendo ahorros superiores al 20% en el mismo aeropuerto. Tienen que tener en cuenta que el Departamento de Medio Ambiente del aeropuerto dispone en estos momentos de la medición de ruidos situados en todos los lugares estratégicos para que se cumpla toda la legislación prevista en estas materias de contaminación ambiental y acústica. Y, lógicamente, en estos momentos, la apuesta que se ha hecho por las energías renovables a través de la instalación de las placas solares en la mayoría de edificios del aeropuerto suministran ya muchos servicios, en este caso de agua caliente y de calefacción, que van absolutamente ligados a este tipo de nuevas tecnologías. Por lo tanto, señorías, creemos que muchas de las cuestiones que están ustedes, termino enseguida, proponiendo, están ya en marcha, se están haciendo y están cumpliendo con la normativa medioambiental que se está proponiendo. Y, lógicamente, hay algo en lo que creemos que también se choca. El objetivo de un carril bici, como se ha dicho por parte de algunos, que puede ser un instrumento de comunicación con el aeropuerto, es bastante incompatible con lo que es el uso de los más de 9 millones de pasajeros que hacen del aeropuerto, donde el vehículo normal no suele ser para nada la bicicleta, sino suelen ser otros medios de transporte alternativos por motivos obvios. Muchas gracias, señor Serra. Sí, senyora Mollà. Gràcies. Té vostè la paraula. Senyor president, veu, senyor Serra, vostè té un problema que no ha entès absolutament res. Mire, quan uno té un aeroport no arriba mig quilòmetre, per exemple, on hi ha una farmàcia que allarga les seues hores, fins i tot més que la pròpia farmàcia d'on viu, doncs va a la farmàcia de l'aeroport. Per què no podria jo anar en bici? Que no el tinc ni a 1 quilòmetre, aquest aeroport, per exemple. Jo, com a veïna de Torrellano, vostè no entén absolutament res. O aquest projecte que ara se li ha ocorregut a AENA i al Ministeri de fer en l'antigua terminal com un centre comercial, qui pensa que va anar a comprar allí? O qui aspiren vostès que vaig a comprar? Els veïns de la zona, no? Per lògica. Veritat? O va baixar vostè a comprar allí? Vostè no ha entès absolutament res. És una connexió, una revertir, mirar l'aeroport que mire als seus veïns i que els veïns no vegin l'aeroport com una qüestió de rebuig, que és el que ara passa. Vostès no volen posar mecanismes, projectes, iniciatives per a que l'aeroport mire en positiu als seus veïns, fa que els veïns miren de reüll a l'aeroport y que efectivamente vechen a personas con vostè que parla en tanta frivolidad sobre si han habido 1.500 viviendas que se han insonorizado, com si se pensa vostè que en estiu els veïns i veïnes de l'Altet, Balsars i Torriana no obrin les finestres. Què se pensa que passa quan obrin les finestres? Com se nota que vostè no ha passat ni una sola nit en un municipi on tinga un aeroport que li passe tots els dies centenars de vols a sobre? Deuria provar-lo, senyor Serra.
Sap? A mi, quan venen companys de València, diu, però què està passant ací? Sap? Diu, però com podeu dormir en això? Jo crec que vostè, la frivolitat que ha parlat i tiene todos los informes de impacto ambiental, no sap lo que és viure, no sap lo que és ser un veí d'un aeroport. És trist. De vostè se van aportar una imatge molt trista, i ho tinc que dir, d'eixa manera tan frívola que parla, sobre l'impacte negatiu que produeix a milers de veïns i veïnes que tenen els mateixos drets de poder, davant d'una infraestructura que els perjudica també, trobar-li la part positiva. I això és el que han fet uns veïns que han pensat que se podia trobar la part positiva i podria trobar-se convenis per a fer treballs verds en l'aeroport. Per exemple, en tota la zona que forma part de l'aeroport, del seu entorn, on efectivament no se pot fer ninguna activitat industrial ni econòmica de gran escala, ni se pot construir, i que se podrien fer horts, per exemple, d'agricultura ecològica. Fixeu-se quina cosa han pensat els veïns. Que l'aeroport mira els veïns i que els veïns miren positivament a l'aeroport. Aquest és l'objectiu d'aquesta iniciativa i també d'aquells que pensen i fan associacions i se reivindiquen, malgrat que vostès els anulen les manifestacions, etc. Aquesta humil iniciativa és la que el Partit Popular tracta en este despreci, dient que és que hasta tiene dudosa legalidad. No mos conte xistes, senyor Serra, que sap vostè que els convenis entre empreses i ajuntaments se poden fer per a reservar places per als veïns afectats i tindre treball i poder ampliar el treball perquè les possibilitats de l'aeroport encara no s'han quedat en el seu màxim. Podrien ser vostès més ambiciosos tant que ho són per altres coses. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Mollà. Sí, senyor Serra, té vostè la paraula. Moltes gràcies, senyor president. Senyora Mollà, jo crec que la frivolitat en la que vostè, lògicament, ha replicat revesteix el que volia fer en aquesta proposta. A vostè li importa un comino els veïns d'allí. Li donen exactament el mateix. La falta de serietat que vostè planteja quan diu que se pot utilitzar un carril bici des del centre d'Elx, o ara afegim, perdone, deixa parlar. Lo que diu així vostè en la seva proposta, lo que diu vostè, des de distintos puntos de la ciutat. I ara hem afegit dos ciutats més, com és Santa Pola i com és Alacant. Per tant, això demostra la falta de serietat. Quan vostè ve, i és que és molt poc rigorosa la proposta, quan vostè ve i ens diu no és que se poden fer uns sorteig ecològics al voltant de l'aeroport, perquè la gent no suporta els ruïdos dels avions. Doncs mira, vostè al final no té ni idea. El que li passa en aquest cas a Torrellano, a l'Altet, li passa el mateix a Manises, li passa el mateix a Quart de Poblet, li passa el mateix a moltíssimes zones que tenen la sort i la desgràcia de tindre una infraestructura d'estes, perquè aquestes infraestructures duen coses bones i coses roïns. I li puc dir, jo no visc al costat d'un aeroport, però sí que patisc el pas del tren. El patís tots els dies. El patís tots els dies i a totes les hores. I li puc dir que és molt molest, però al final vius. Per tant, a nosaltres, poquetes lliçons d'aixes vostè mos té que donar. I li dic, vostè ha vingut així a dur a través d'una proposta que diria una cosa a representar als veïns que me pareix molt bé. Pot fer el que vulgui, me pareix molt bé. Però li dic, nosaltres vam dir, és molt respectable el projecte d'unes i tot el que proposen. Però en aquest cas, el que vostè ha volgut dur avui així, està fent-se. L'aeroport està treballant mitjanambientalment. L'aeroport està utilitzant mesures, com li he dit, d'eficiència energètica, d'eficiència en l'ús hidràulic de tots els recursos que necessita. Però això a vostès es dona exactament igual, el que estiga fent-se. Es dona igual que s'hagi complit i que es tinga una declaració d'impacte ambiental com s'ha de tindre per poder fer l'ampliació i comptar amb tota la legislació en la matèria. Es dona igual, perquè al final, com així de lo que se trata d'una altra cosa, vostè ve avui i du aquesta proposta. D'ací un any pot dur la contrària, perquè com li dona igual, i el crèdit al final és el que és, doncs bueno, la duem, posem al Partit Popular en teoria per a que se pronunci en contra i mon anem tan contents. Doncs mire, li ho dic, senyora Mollà, estan confundint a la gent. Explique-li a la gent del projecte d'UMAS que s'assenten la gent d'AENA, acompanyen-los vostès, s'assenten el director de l'aeroport, parlen de lo que volen fer,
que els escolten, que segur que els escoltaran, i quan li demostren que la meitat de les coses que vostès proposen estan en marxa, doncs continuen en l'altra part, en la segona part. Però no vinga vostè així a descobrir res, perquè així fa molts anys que s'està treballant i s'està treballant bé. I li dic, se treballa bé en la direcció actual de l'aeroport i en la que havia fa molt poc de temps, que era d'una altra sensibilitat i no passava res. Se feien coses, clar, se feien coses i molt ben fetes. Se feien coses i molt ben fetes. No, acaba ja. Se feien coses i molt ben fetes. Moltes gràcies, senyor Serra. Concluït el debat, passem a votació de la proposició no de llei en l'esmena incluïda. Vots a favor? Sí. 5. 5. Vots en contra? 8. Per 5 vots a favor i 8 en contra, queda desestimada. Senyories, acabat l'hora del dia, vull agrair-los, com sempre, la seva... Sí.